fins ara? És el despatx, Isidre? I ho he deixat a mitges. Ara, dilluns serà un altre dia. Jo quan no veig clara una cosa, no... Papa! Papa! Ui, com peses! I la mare? No hi pensis més. Estàs molt guapa. Vols dir? Una estafa enorme. Ho diré al senyor Viladomat i a la Junta. Vostè està fent desaparèixer estocs. En tinc proves. Però quines proves? Digui, quines proves? Trobaré l'arxiu. Espero que el foc no hi hagi arribat. Lo veo y doblo. Lo veo. No, falta dinero. ¿Aceptas un pagaré? Otro más. Muy bien, adelante. Trío de ochos. Alas. Hay que reconocer que eres valiente. Pero con eso no te llega. Full de ochos reyes. Lo siento, tío. Otra vez será. Me debes 10.000 euros. Mi gente se pondrá en contacto contigo para cobrarlos. Yo no me he rendido, señor presidente. He caído prisionero. Hable usted por radio a sus tropas para que abandonen la lucha. Puesto que estoy preso, me avengo. Soldados, la suerte me ha sido adversa y yo he quedado prisionero. Tot és una merda, collons, tot és una merda. Em va denunciar acusant-me de violència verbal, però jo mai no li he aixecat la veu. Hòstia, però se la van creure i em van prendre el lluc. Entens? Me'l van prendre. Només podia veure'l de tant en tant i cada vegada que el veia estava pitjor. Què, no em creus, no? Ja pots ser un sant, ja, que no et creurà ningú. He deixat la carrera. I el teu pare ja ho sap, això? I què penses fer? Doncs muntar un bar. Un bar? I escolta, això té futur, dona calés. Perquè clar, un bar que és un museu és una mica raro, no? I escolta, com trauràs els calés per muntar el bar? Perquè el teu amic, el... Sep. Sep. El Sep no és ric, no? No, sí, va ser molt fàcil. Vaig canviar el testament de l'avi i l'he matat. Ah. Me'n vaig a dormir. Això, fuig. Quan la conversa agafa viaranys que t'enutgen, la fugida és la teva única resposta. Viaranys que t'enutgen. Quan barreges Freud i Pompeu Fabra, em superes. Torna't a refugiar en l'ironia. No podem parlar com a parella. No, no podem parlar com a parella, perquè cada cop que obro la boca psicoanalitzes fins i tot l'olor que em fa l'alè. Això no és un matrimoni, és un laboratori nazi. Quan em rasco el cul, estic negant el meu cantó homosexual. Si et convido a un restaurant, estic... purgant el meu sentiment de culpa. Si em preparo una entrepà de mortadela, estic abocant la figura de la meva mare. És insuportable! Vinga, treu tot, t'anirà bé. Doncs mira, sí. Molt bé, ho trauré tot. Però no pateixis, que seré breu. No t'aguanto, Sílvia, no t'aguanto més!